He caigut quan ja havia sortit, no? De cara al públic, ai, de poc, no? Mira, ara aquí també veurem una altra... Aquesta és una de les zones fàcils, com hem dit abans. És una fàcil, però després què passa? Els corredors volen lluir amb una roda. Ja veurà. Aquí respira un moment. El que dèiem del minut, que no es passi el minut. Ah, no, no, baixa amb una roda. No, doncs ha guanyat molt amb rapidesa aquest esport, amb la... Molt, molt, molt. Amb aquesta nova llei, entre cometes, del minut per zona, ha guanyat moltíssim amb tot. Sí, sí. Amb plàstica, amb tot. Sí, sí. Té dinàmica. És que abans era molt lent, abans. Sí, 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 sí. Mira, una prova normal de trial sim o de moto passa de les 4-5 hores. Esclar, té de ser un públic molt aficionat que sigui capaç d'aguantar, diríem, 4-5 hores. Arriba un moment, Pere, que es fa pesat. Sí, sí, sí. Es fa pesat. I comptem que tots els esports estan al redor d'una hora i mitja. Ja no parlem del futbol, sinó el bàsquet, el balonmano, en fi, quasi tots estan a hora i mitja. I aquesta prova, justament, va durar una hora i mitja amb l'entrega de trofeus i tot. Tot junt, va durar una hora i mitja. Clar, però és que va ser una hora i mitja amb la participació de 10 pilots a 14 zones diferents. Sí, sí, sí. És curiós. Sí, sí, va estar, diríem, al punt. I això crec que donarà un impuls de cara a que hi hagi més públic, que hi ha Déu-n'hi-do, perquè es va omplir això, doncs, aquí el pavelló d'esports de Mollerussa. La llàstima és que no veiem la grada d'aquí, que potser és la que hi ha més gent. No veiem la grada, però ara veiem, quan arribi la Biseta de Dalt, es veurà que la gent està fins a la teulada. Està totalment... Encara falta aquesta part d'aquí. Sí, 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 sí. Està bastant buit. Totalment ple. També el que és curiós és que podem veure pares i fills. Hi ha molts matrimonis amb els nens. Sí, perquè el nano diu, papa, vull anar a veure... Porta'm a veure el trial cim. Sí, porta'm a veure el trial cim. Aquí tenim les últimes possibilitats de guanyar o de no guanyar. El Juanfra López també deu estar preocupat amb els 3 punts que té. I l'Ot, que representa que en té un, perquè en havia fet un la primera volta, menys un de la carrera de velocitat, 0. I a la segona volta en té un. I d'1 a 3, doncs vol dir que amb qualsevol relliscada, paf. I a més, els 5 cauen ràpid. Mira, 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 mira que mal dir. Fabulós. Tot amb una roda, un espectacle. Bé, aquí tenim la carrera aquesta final. Fixem-nos bé, tots dos, lo hàbils que són. Ai, que no ha pujat el Dressler. Aquí el Dressler s'ha precipitat. Sembla que ja s'ha donat per perdut. Ja, ja està. Ara, diríem, només li queda el salt d'alçada. Que el salt d'alçada ha de procurar únicament saltar-ho o, en tot cas, tirar un llistó. Dos també empataria. Després no sé què passaria amb l'empat. Però diríem, pel cas... El Josep Dressler, que ha fet una caiguda... S'ha fet una mica de mal. Força espectacular. Però veus el que dèiem. El casc ha servit, però diríem no per un cop, sinó només per una refregada. Sí, tampoc no hi ha massa velocitat. No, no, no. És caure d'un metre, potser. I ara anem a veure. Veiem el salt, embranzida, i 0. Fantàstic. Això és alegria, eh? I aquest és el guanyador. El 4 vegades campió del món de trial sim, que no en té prou amb ser-ho 4 vegades, que ha de guanyar fins i tot aquí a casa, merescudament. I com han... pogut veure tots vostès, hi ha hagut una bona lluita, una lluita amical, una lluita maca, entre aquests 4 homes que s'han disposat a fer aquesta final. I amb aquestes imatges del guanyador d'Otpi, aixecant la copa aquí a Mollerussa, a Catalunya, posem punt i final a aquesta cita que tenen tots vostès amb el Canal 33 i amb el món del trial sim. Gràcies per la seva atenció i serà fins una altra.